Hola a tots i a totes. Res, comentar-vos que faré uns pocs vídeos tutorials per explicar-vos una mica el tema que començarem o que treballarem, millor dit, aquestes 2 setmanes, vale? Que s'anomena l'enllaç químic. Per tant, el primer que hauríem de fer és tindre algunes idees de l'enllaç químic, vale? I com i per què s'origina. Per tant, una cosa que hem de reflexionar la primera és que a la Terra hi ha molts pocs àtoms lliures, és a dir, monoatòmics, com és el cas dels gasos nobles. Vale? De normal sempre trobem els àtoms formant molècules o estructures poliatòmiques. Per tant, hauríem de preguntar-nos el per què, l'origen de l'enllaç. Bàsicament és que els àtoms van a tendir a adquirir una configuració electrònica més estable. Què vol dir això? Si es fixeu en l'esquema que tenim aquí, vale? Aquí a l'esquerra tenim representat l'energia, vale? Tenim reactius, per exemple, en una reacció química, ja sabem que tenim entre reactius i productes, vale? Llavors, aquí representa l'energia necessària per a trencar els enllaços, vale? Per tant, normalment, com ja sabeu, quan estudiem les reaccions químiques tenim l'energia d'activació, sempre requereix una energia trencar aquests enllaços. Vale? Aquí tindríem els àtoms lliures, com observeu, més alts en energia. I després, aquí tindríem representat l'energia que s'allibera en la formació dels nous enllaços. Molt bé, per tant, ja ens dona una mica de pistes, no? El per què no tenim àtoms lliures i per què, o això, la raó per la qual els trobem formant molècules o, com he dit abans, estructures poliatòmiques. Molt bé, si definim enllaç químic, em sembla, tenim aquí, vale? Diu la unió entre àtoms iguals o diferents s'anomenen enllaç químic. Amplia la definició, vale? A la unió entre àtoms, molècules i ions. I ja veureu per què. O si us recordeu de l'any passat, per què estic ampliant aquesta definició. Molt bé, i una altra cosa que no apareix al llibre però que sí que em sembla important, vale? Aquí teniu la taula periòdica. Vale? Si us fixeu en la taula periòdica que jo us vaig regalar i veieu la llegenda, vale? Teniu dues coses, la electronegativitat, vale? I la energia de ionització. Molt bé. Què és la energia de ionització? Perdó. És l'energia que allibera un àtom gasós, ¿vale? En el seu estat fonamental quan captura un electró. ¿Vale? El seu estat fonamental, penseu, és quan no està excitat. ¿Vale? Recordeu que quan excitàvem un àtom, volia dir que si, per exemple, jo tinc hidrogen, que és 1s1, ¿vale? Diria que està en el seu estat fonamental. En canvi, si tinc hidrogen, que és 2s1, ¿vale? És un hidrogen que ha estat excitat a orbitals superiors, ¿vale? Ha rebut energia i llavors el seu electró ha modificat la seva posició, ¿vale? I ha anat a un altre orbital, bàsicament. Per tant, energia alliberada quan un àtom gasós en el seu estat fonamental captura un electró. ¿Vale? I per últim, també teniu la electronegativitat, ¿vale? Que és el poder que té un àtom o molècula d'atraure electrons. ¿Vale? Recordeu sempre, per a recordar aquesta definició, que el fluor seria el més electronegatiu. De fet, si busqueu en la vostra taula periòdica, ¿vale? El fluor té una electronegativitat de 3,98, que és la més alta de la taula periòdica. Per tant, poder d'atraure un electró. ¿Vale? Recordeu que el fluor, si és tan electronegatiu, és perquè té moltíssimes ganes de guanyar aquest electró que li falta per a completar, ¿vale? La seva capa. Per tant, crec que de l'inici ho he dit tot. No. Vale. L'últim que quedaria seria definir què és energia d'enllaç, ¿vale? Que és l'energia que s'allibera quan es forma un mol d'enllaços, coincideix en l'energia necessària per a trencar-los. Molt bé. I després també teniu la longitud d'enllaç, no és important, ¿vale? En
en el tema que anem a estudiar, i el que sí que és en el que anem a aprofundir molt en el tema va ser en l'enllaç iònic, l'enllaç covalent i l'enllaç metàl·lic. Per què us he fet afegir a la definició d'enllaç els ions? Aquí ho teniu, l'enllaç iònic. L'enllaç iònic va ser una atracció electroestàtica entre ions, ¿vale? És un enllaç fort. L'enllaç covalent, recordeu que va ser un enllaç per compartició d'electrons, van a compartir electrons. I per últim, l'enllaç metàl·lic va ser la unió entre àtoms mitjançant la deslocalització d'electrons. Intentaré ficar-vos algun vídeo perquè normalment l'enllaç metàl·lic sempre costa una mica més de veure, ¿vale? Per a que pugueu visualitzar-ho millor. I fins aquí la introducció del tema.